Hola, hola! Esteu preparats per fer una miqueta de manualitats amb mi avui? Teniu ganes? Sí? Doncs 3, 2, 1... Comencem! Per la manualitat d'avui necessitarem tisores, pega, sobretot l'ingredient estrella és el rotllo de paper de vàter, tants com vulgueu fer, i per pintar-los o retoladors o pintures o aquarel·les, el que tingueu a casa o el que vulgueu utilitzar. Comencem! Avui, nois, aprendrem a fer animals amb rotllos de paper de vàter. El primer animal que farem és un pop. L'heu de pintar del color que vulgueu. Jo l'he pintat de color vermell. Heu de dibuixar la careta del pop i ara retallarem això en tires. Jo he fet les línies per si algú necessita ajuda per retallar. Mireu. I ara el que queda per fer és rinxolar les potetes del nostre pop. Mireu quin pop més xuli que hem fet. El següent animal que farem és un gosset. Primer el pintarem de color blanc. Després de pintar-lo de color blanc, li farem unes taques perquè és el dàlmata, amb un retolador negre. I també li farem la careta, molt important. En un altre full jo he dibuixat, mireu, dues orelletes. I ara, amb l'ajuda de la pega, posaré una orella i l'altra orella. En recordeu-vos d'apretar perquè s'ha de secar. Mireu que xulo que ens ha quedat aquest gosset amb les orelles. Ara el deixem secar i ja el tenim. Amb aquest rotllo farem un conillet. El pintem de blanc i en un altre full mireu què he dibuixat. La careta del conillet i això són les potetes. Només queda que posem una miqueta de pega, com sempre, a la careta. Molt bé, l'enganxem a la careta del nostre conill. I ara queda una miqueta de les potetes. La poteta dreta i la poteta esquerra. I ara sí, ja ho tenim. Mireu que xulo ens ha quedat el nostre conillet. El deixem secar i estarà llest i preparat. Amb aquest rotllo d'aquí farem un elefant. Primer el pintarem de color gris. Després, en un altre full, dibuixarem la careta de l'elefant amb les orelles, els ullets i sobretot la trompa. Ara només queda utilitzar una miqueta de pega, posar-la aquí al mig del cap. A la trompa no, que s'enganxa! Al mig del cap i posar-ho en el nostre rotllo fent una miqueta de força, mireu. I apretant una miqueta. Posem una mica de trompa cap a dalt i mireu que xulo que ens ha quedat el nostre elefant. Amb aquest rotllo d'aquí farem un gatet. El meu gatet l'he volgut pintar de color marró. En un altre full, mireu, he fet la careta del gatet amb les orelles, els ullets, els bigotis i sobretot també he fet la seva cueta. Ara, amb una mica de pega, posarem una miqueta de pega aquí en el centre, al mig, i l'enganxarem apretant una miqueta en el rotllo. I per últim, a l'altre costat, al darrere, no aquí al davant, al darrere, enganxarem la cueta del gatet. Ho deixem secar
I ja tenim el nostre gatet. Meu, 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 meu. Aquesta vegada farem una papallona. Mireu, jo l'he pintat la meva de color groc perquè em sembla molt divertit. I en un altre full he dibuixat una cosa superimportant per les papallones. Les seves ales, mireu, he deixat aquest trosset aquí sense retallar per poder-ho enganxar, ja veureu. I a més he fet dues antenetes de papallona superpetitetes. Mireu, el primer, agafarem la pega i posarem, no al darrere, no, al davant. Aquesta vegada ho farem al davant, mireu, on està el color groc. És un secret, perquè ara, en lloc d'enganxar-ho aquí, no, ho enganxarem aquí a dins. Tadjan! Sorpresa! I amb aquesta farem el mateix. Molt bé. Mireu que xules! Una miqueta de pega aquí a les ales i enganxarem una a un costat, així, mireu, amb el trosset que havíem deixat. Mireu, amb el trosset que havíem deixat per enganxar. Enganxarem i amb l'altre costat una altra miqueta de pega, mireu. I ja tenim la nostra papallona. Nois, espero que us hagi encantat fer aquests animals amb rotllos de paper. També, si encara us queden més rotllos, podeu pensar i inventar de fer uns altres animals i inventar-vos uns de nous. A més, no oblideu que perquè ho puguem veure, feu fotos de tot i ens ho envieu, que ens fa molta il·lusió. Adeu, nois! Fins la propera!